En la manualitat d'avui aprendrem com fer un divertit polp per a poder deixar els nostres colors. Necessitarem cola, tisores, retolador, ullets i cartolina. Comencem. El primer que farem serà dibuixar en la cartolina un rectangle i deixar una llengüeta a un costat. Així. Ara retallarem aquesta forma. Retalla en la part baixa de la cartolina unes tires i dibuixa xicotets cercles per a simular les ventoses del polp. Enrotllarem la cartolina fins que ens quede un tub i ho peguem amb cola. Dibuixem un somriure en la part del tub i peguem 2 ullets dalt. Per últim, doblem les tires del polp i posem els colors i llapis que vulguem. Ja pots gaudir del teu polp.